Nosaltres ara parlem de temes culturals i avui ens centrem en l'àmbit musical i comencem amb un nom propi. Víctor Estrada acaba de presentar el seu nou disc titulat International Space Music, un treball que pretén ser un homenatge als pioners de la música electrònica i on s'ha comptat amb la col·laboració d'artistes molletans. Després d'anys treballant amb la idea, finalment el disc International Space Music ha vist la llum. És el tercer disc del músic molletà Víctor Estrada, una obra conceptual que pretén ser un homenatge a la ciència-ficció i a la música electrònica de principis dels anys 80 i 90, un treball que ha comptat amb la col·laboració d'artistes molletans. Aleshores, el meu estil de composar, en aquests casos, és música orquestral, hi ha molts instruments, i jo el que faig, primer escric totes les músiques en la primera fase de la producció i després a la fase de gravació contracto músics o tinc col·laboradors habituals de tota la vida que m'ajuden sempre amb les gravacions. És una obra que dura 45 minuts. El que passa és que jo l'he dividit en el que es diuen diverses pistes o diversos tracks perquè un pugui escoltar la part que més li agrada, però si un posa el disc, la música no para en 45 minuts. Un treball d'una hora de durada on apareixen nombrosos estils musicals i s'ha utilitzat diversos idiomes, com l'anglès, el francès o el rus. D'aquest disc ja hi ha dos videoclips. En aquest últim hi participa l'actor i músic Sebastià Pi i l'estripper Sara Wan. He treballat amb alguns músics habituals, per exemple, Robert Santamaría, Marel Mayol, a veure, és gent que dins de moment no es coneix, però són col·laboradors que jo he treballat amb ells amb el grup Amarok, antigament, un dels grups que hi havia estat, i ells sempre participen en els meus discos. Després hi ha diverses cantants, és un tema que hi ha cançons cantades, però no és com un grup de pop que els mateixos cantants, no? Cada tema és una cantant diferent. Un treball que ja ha tingut una bona acceptació a l'estranger, i és que aquest disc es pot escoltar en streaming i adquirir-lo a través d'iTunes.